això tenim una gran poeta, més que poeta amiga. He imprès uns quants fulls de tot el seu currículum, però seria molta estona, doncs masses pàgines. Jo diria que la Teresa Costa Gramunt, que fa molts anys que ens coneixem, em va seduir des del primer moment que la vaig veure signar llibres allà a la Fira del Llibre en català, a les Drassanes, fa molts anys. Ella sempre ens ha recolzat a Poesia en Acció quan ha fet algun acte solidari, pensant en la Fundació Vicenç Ferrer o amb els nens malalts de càncer, i avui no podia faltar. També va participar en l'últim llibre que vam fer, en el darrer llibre. És una dona que jo diria tota ella esperit i tendresa, no falla mai amb la postal i la felicitació de Nadal, sempre el seu poema l'esperem, i bellesa a cor que vols. Teresa Costa Gramunt, sisplau. Ets aquí ja. Entreu a la Viquipèdia i mireu quants llibres ha escrit. Jo sé pràcticament de l'últim, no sé si és l'últim, Blau de nit a Praga, que em va encantar. Doncs qualsevol llibre de la Teresa, després de comprar el de l'autisme, el de la Teresa, doncs en casa, encantats. Moltes gràcies. Bé, bon vespre. Jo sóc una repetidora d'aquest entusiasme per les lletres blaves, per l'autisme. Avui, quan havia de venir cap aquí, he pensat quina millor manera de celebrar aquesta festa que posant-me un vestit blau. El poema que us llegiré es titula Per Àgata, està dedicat expressament a l'Àgata. T'adreço paraula a tu, noia com joia preciosa. I quan ja soc en camí d'escriure el poema, m'adono que potser escau més que t'adreci un somriure amb els ulls, amb els braços, gestos maternals que parlen per ells mateixos, sense additius. Honorem amb tu, noia preciosa, l'ànima del món en cada bri d'herba. Beneïm amb tu la vida, tal i com es manifesta. Gràcies.